A dia d'avui els autònoms necessiten respostes. I necessiten respostes clares. I necessita gent que pugui despenjar un telèfon i li puguin donar una solució. O que es pugui modificar una normativa i sàpiguen el dia següent què és el que s'ha modificat. Com l'afecta? Com l'afectarà amb ell amb el seu negoci? Com l'afectarà quan tingui que fer una contractació? O com l'afectarà la prevenció de riscos laborals? I d'un-hi-do les de modificació que hem tingut en aquests anys. Per tant, per nosaltres, la proximitat i sobretot aquesta vocació de servei, jo crec que ha sigut la clau d'una bona part d'aquest èxit. Des d'un ajuntament es poden fer coses en favor del treball autònom. Per començar, hi ha una vessant que és la de la informació i l'assessorament. A Barcelona s'han posat en marxa unes oficines d'atenció a l'emprenedor i a l'autònom, però que es limiten a donar informació, no a facilitar doncs, tots els tràmits que una persona que emprèn a la ciutat pugui fer. I nosaltres, doncs, per culpa del Salvador i per culpa de la CETAC, hem estat estudiant mesures que anirem explicant en el programa electoral i una d'elles consisteix en que aquestes oficines no només facin assessorament, sinó que facin tràmits. Perquè donar l'assessorament per enviar l'autònom a una altra finestreta, al final tampoc soluciona la vida ni facilita les coses. En les qüestions de la morositat i les qüestions de la seguretat social, deia l'Oriol i té molta raó, en aquestes qüestions que són fonamentals per a qualsevol activitat econòmica, avui per avui les decisions, per desgràcia, no es prenen al Parlament, sinó que es prenen al Congrés i és allà on hem estat donant la batalla. Jo havia sentit parlar de la llei de morositat a patronals 200.000 vegades. Des de fa quatre anys no els he tornat a sentir dir ni una paraula. I els problemes de morositat continuen intactes. És dir, els autònoms els ha arrossegat en bona part la morositat de les grans empreses d'aquest país. Hem de parlar de fiscalitat. No pot ser que les grans operacions fiscals es facin mirant els autònoms o que l'Estat intenti mirar fonamentalment els autònoms. Això no vol dir que els autònoms no tinguin de pagar impostos. Clar que han de pagar impostos. Ara, no pot ser que es faci des d'aquesta perspectiva que s'està fent. Hem de solventar els problemes relacionats amb la seguretat social. Des del punt de vista de les cotitzacions, però també des del punt de vista de el que han de percebre els autònoms de la seguretat social. Jo crec que el gran pas que ara hem de fer, i suposo que en Xavier després ens en parlarà, és el fet de posar en marxa el Consell del Treball Autònom. Perquè si un dèficit hem tingut en la política en el nostre país és que la veu de l'autònom s'ha fet sentir a base de gent molt pencaire com el Salva, no? que està sempre allà al Parlament empaitant-nos a tots, no? Però gràcies a això s'ha fet sentir la veu de l'autònom, de gent com ell i alguna altra organització present a la sala també, no? Però no hi ha hagut una instància institucional on totes les lleis que es facin, totes les mesures que es facin, tinguin la mirada de l'autònom. En breu hi haurà el Consell de Treball Autònom constituït i per tant tindrem oficial allò que en alguns aspectes doncs ja ho fem oficiosament, que a mi em sembla que ha estat treballar conjuntament amb tots vosaltres d'una manera doncs, molt estreta i amb moltíssima col·laboració. Aquest proper mandat constituirem el Consell de la CETAC. En aquest Consell el que volem és precisament fer això, incorporar a tota aquesta gent que treballa en l'àmbit autònom, que treballa per i per el col·lectiu d'emprenedors, i que puguin participar i que pugui, dintre de la nostra organització, coordinar polítiques. Coordinarem polítiques el dia que es constitueixi el Consell del Treball Autònom i marcarem línia política des de la nostra organització abans de fer les reunions, per exemple, d'aquest Consell, abans d'anar a Madrid a fer una reivindicació. Per tant, tindrà molta més participació directa dels nostres associats dintre de la nostra organització. Sí, nuestros clientes, que son los trabajadores, los parados, los funcionarios, los desempleados, no tienen capacidad de compra, el resto de las medidas, las leyes, los decretos leyes, no sirven absolutamente para nada. Por tanto, este es el elemento fundamental. Y va acompañado de otro que es complementario, no protagonista, que es la financiación. Pero la financiación para consolidar la recuperación.
Si no hay recuperación económica, si no hay capacidad de compra, si no hay capacidad de distribución por nuestra parte, la financiación no hace falta para nada. Porque ¿qué vamos a necesitar financiarnos si no podemos ejercer la actividad?